L'Ateneu Cooperatiu COPCAM ha engegat una campanya per apropar el cooperativisme i l'economia social a la ciutadania. Aquest Ateneu posa en marxa diverses formacions itinerants entre el març i l'abril per engegar i consolidar projectes cooperatius al Camp de Tarragona. A banda, l'11 de maig, la plaça Corsini de Tarragona acollirà la segona fira d'Economia Solidària. COPCAM, des que fa sessions formatives, ja ha acompanyat 40 nous projectes. Al Camp de Tarragona, aquest tipus d'economia va en augment des de la crisi econòmica. Gairebé un 80% de les cooperatives existents a casa nostra són de treball i estan especialitzades en diversos sectors. El 20% restant són cooperatives agrícoles. Tenim molta feina per fer, però també és cert que es veu un interès que és creixent, que cada cop hi ha més gent que, no necessàriament per crear una nova cooperativa i per autoocupar-se, que això pot donar més respecte o és una cosa més sèria, però sí per apropar-se a consumir d'aquesta manera més responsable o tenir una manera de fer que vagi més d'acord a uns valors que vagin en pro de la comunitat, de la sostenibilitat, no?